Bones, soc Antoni Moreno, president de Roblot Team, que junt amb el Departament d'Ensenyament doncs us preparem aquesta setmana temàtica sobre el 3D a l'escola, que li diguem EduMakers. Cal dir que la impressió 3D doncs es pot utilitzar simplement doncs per imprimir petites coses i decorar-les. Això es podria fer a primària perfectament, això també es podria fer a primària. Podem fer aparells totalment funcionals, per exemple, per explicar temàtiques com l'energia, un generador totalment útil, vull dir que funcional, o bé hi ha posar elements de control, en aquest cas tenim un Arduino amb unes peces 3D i podem aconseguir projectes totalment sencers, com seria una estació de contaminació per treballar no només el 3D sinó que temes mediambientals, o bé doncs mira, dins de la robòtica doncs podríem utilitzar per fer accessoris dels robots o inclús robots sencers. Bé, durant aquesta setmana els protagonistes seran molts de mestres i professors que utilitzen això a l'escola i, entre altres coses, doncs podrem veure tant recursos per dibuixar online, recursos per fer projectes, com per exemple aquests que veieu per aquí, que us he ensenyat, i fins i tot algun dels dies generem un debat telemàtic amb el qual us convido a que assistiu, perquè no només parlarem nosaltres sinó que parlarem molts de makers, tant de la Garrotxa com de fora. Cal dir que no som els únics grups de makers, els de la Garrotxa, sinó que hi ha gent potentíssima com els EduMakers de la zona del Montseny, que també els convidarem durant la setmana. Molt agraïts. Bon dia, jo sóc en Lluís Clapés de l'Institut La Garrotxa i us explicaré, us ensenyaré amb tres exemples per què fem servir la impressió 3D a la família de fabricació mecànica, els cicles formatius de la família de fabricació mecànica. Llavors, per exemple, un exercici que hem fet aquest any és aquest conjunt mecànic. Això ens va bé primer de grau superior, de disseny, per començar a dibuixar amb SolidWorks i dibuixar alguna cosa que després s'hagi de construir que funcioni. Dibuixes, llavors, sobre el 3D sembla que tot vagi bé, però després quan poses a funcionar, a vegades hi ha coses que fallen i s'han d'ajustar. Aleshores, bueno, aquest és un aparell mecànic amb diferents mecanismes que ha de pujar una boleta amunt, i va fent el circuitet aquest i ha de funcionar. Cada grup d'alumnes ha de construir el seu i ha de funcionar. Després, ja pel cicle de grau superior de programació de la producció amb emmotllament, que fem diferents coses, per exemple, una primera pràctica d'emmotllament que fem, que és amb mollos de silicona, això seria un exemple d'un mollo de silicona. El màster per construir aquest mollo es fa per impressió 3D, que seria aquesta peça d'aquí. Vale? Està una mica polideta i emmacillada, però està fet amb la impressora. I a partir d'aquest màster fet amb impressió 3D, amb el qual fem el mollo de silicona, es poden treure rèpliques com aquesta amb resina, o per un sistema una mica més sofisticat a través de cera, com aquestes metàl·liques. I per últim, per exemple, fem també temes de fotogrametria, que seria això d'aquí, que seria el sistema més assequible, més senzillet de fer escanejats, sense necessitat de tenir escàners complicats, sinó treballant simplement amb càmeres fotogràfiques. Amb un objecte, un edifici o el que sigui, fent-hi doncs, unes 30 o 40 fotos des de tots els angles, aquest conjunt de fotos l'enviem a processar a través d'un programa d'ordinador i n'acabem traient a l'STL o el model en 3D. Aleshores, l'última vegada això ho vam fer amb escultures d'Olot, per exemple aquí hi ha el Moai, aquest que està en el Firalet, aquesta la maternitat, em sembla que està a la plaça Clarà, diferents escultures, n'hi ha més. Anem amb els alumnes, fem moltes fotos i fem tot el procés aquest a través de les fotos d'obtenir el model en 3D i després imprimir-lo. Hola, bones, jo sóc la Teresa Costa de l'Institut Narcís Xifra de Girona i nosaltres també tenim impressores 3D i els utilitzem per a l'ensenyança dels nostres alumnes. Val? Estic fent un cicle superior de mecatrònica
industrial, i llavors hi ha hagut algunes empreses que ens han cedit un robot aranya que ha sigut Tabil, i llavors nosaltres el que fem és una pinça per aquest robot aranya i muntem tota una línia mecatrònica. Llavors ells el que fan és un disseny amb SolidWorks, que també és un programa que les empreses solen utilitzar en dibuix 3D, i després a partir d'aquí l'imprimeixen, i l'avantatge és que fan els seus prototips, el seu disseny, i en poques hores poden obtenir un resultat i saber si aquell funciona o no funciona. Llavors, si ells també fan l'estudi de si a vegades de plàstic no és industrial, i a lo millor o no és durader, i a lo millor fan un estudi i llavors diuen, vale, pues si ho féssim, ho faríem amb aquest tipus de material, el mecanitzaríem, el faríem així, i llavors fan l'estudi també de tot això. Hola, bon dia, em dic Eduard Casadevall, soc professor de tecnologia de l'Institut Montsecopa d'aquí a Olot. Bueno, jo us volia explicar una mica com utilitzem en un institut les impressores 3D. Quan els alumnes arriben a l'institut, a fer ESO, els ensenyem a utilitzar eines, màquines, i les impressores 3D a dia d'avui són una màquina que permet construir coses que no permet cap altra tecnologia, per tant, les hem incorporat. No? Bueno, i us volia explicar un exemple d'una altra cosa per les que ens són molt útils ara, i és, per exemple, també ensenyem als alumnes a dibuixar, fer dibuix tècnic, a dibuixar en tres dimensions, a dibuixar amb l'ajuda de programes assistits per ordinador, i no és el mateix veure un dibuix en una pantalla que veure un objecte construït, no? I això ens permet l'impressora 3D. Ells poden dibuixar un objecte, i a part de veure-lo a la pantalla, es pot acabar transformant en un objecte real que ells puguin tenir a les mans. No? Estem aprofitant aquest confinament perquè ells aprenguin a dibuixar, ens envien els dibuixos que han fet, i nosaltres des de casa, amb la impressora 3D, els estem imprimint aquests objectes. En aquest cas són uns petits clauers que ells personalitzen amb la impressora 3D, quan de moment els hi podrem fer arribar una fotografia d'aquest objecte, i esperem que aviat els hi puguem entregar amb ells en mà. Em dic Jordi Ferrarón, sóc el director de l'escola Magrida d'aquí a Olot. Des de fa 4 cursos aproximadament que el nostre centre vam incorporar les noves tecnologies en tot el món del disseny en 3D i de la impressió en 3D. És una activitat que ha engrescat moltíssim els alumnes i que hem intentat materialitzar amb els diversos projectes de centre que hem anat treballant al llarg de tots aquests cursos, i actualment, amb tota aquesta crisi sanitària que hi ha hagut, hem cregut molt convenient, tant a nivell de particulars com de docents del propi centre, poder col·laborar amb tot el procés d'impressió de tots aquests materials que han tingut una utilitat crucial per a tots els sanitaris, com han set les pantalles protectores i els salvorelles. Hem tingut les impressores 3D treballant, com aquell que diu, les 24 hores del dia de manera incansable, i esperem que la nostra petita col·laboració hagi pogut ajudar en tot el tema de protecció de tots els col·lectius de sanitaris, a nivell de bombers, de policia municipal, i tots aquells que ho hagin necessitat per poder suplir aquestes urgències de tot el Covid. I esperem poder continuar col·laborant amb totes les iniciatives que s'acabin muntant a nivell de robòtica didàctica, de disseny, d'impressió, perquè creiem que el rerefons social és cap on s'ha de materialitzar tot el coneixement en el món de les noves tecnologies. Hola, jo sóc Ledo Vidal, sóc professor de l'escola Petit Plançó d'aquí a Olot, sóc professor de secundària a tecnologia, i dir-vos que des de fa 4 anys l'escola vam apostar per les impressores 3D, vam comprar dues impressores, i des de bon principi vam creure que hi havia d'haver una continuïtat entre l'etapa infantil, primària i secundària. Des de llavors hem intentat aplicar l'impressora 3D a diferents projectes, ja sigui a nivell transversal o a nivell d'etapa, i estem molt contents per la rebuda que ha tingut, per la motivació que tenen els alumnes, i esperem que sigui que tingui molt més recorregut en diferents anys. Hola, sóc l'Aniol Pérez, un estudiant del Petit Plançó d'Olot, i durant aquests mesos de confinament he estat produint i imprimint tant viseres com salvorelles pels sanitaris. I gràcies als coneixements adquirits aquí a l'escola, tant de disseny com coneixements tècnics de l'impressió 3D.
Jo recomano a tots els estudiants i joves que provin això del món de la impressió 3D, ja que és molt entretingut i obre la porta a moltes possibilitats de poder dur a terme els teus dissenys virtuals a físics. Jo, des de la meva part, he començat una iniciativa emprenedora d'imprimir els meus propis dissenys, creacions i distribuir-les a tota la península. Hola, sóc l'Alba Gavarre, formadora de robòtica d'Innova Didàctic i us explicaré una mica les activitats que fem de robòtica i de 3D. Amb els més petits ja comencem a partir dels 7 anys a fer objectes en 3D. Utilitzem programes de disseny que són molt fàcils i molt intuïtius i, per exemple, comencem fent clauers, tampons per estampar i per fer activitats també de pintura, també fem làmperes decoratives, fem tot d'objectes que siguin útils per la vida quotidiana i que els puguin servir en el dia a dia. Llavors, amb els més grans, a partir dels 10 anys, tot i que no són tan grans per fer un robot com aquest, el que fem és dissenyar les peces d'un robot, les imprimim, llavors fem el muntatge amb tots els components, com amb la placa, els motors, els sensors, i a partir d'aquí doncs, fem reptes i fem diverses activitats. I bàsicament el que fem és combinar la creativitat, el disseny 3D i la programació. Molt bé, jo em dic David Llamas, sóc professor de tecnologia de l'Institut Baix Empordà de Palafrugell, val? I et volia explicar doncs, algunes altres aplicacions de la impressió 3D. Per exemple, des de la Comissió de Gènere de l'Institut se'ns va demanar que féssim alguna cosa per l'autoconeixença de la dona, no? O sigui, llavors amb motiu del 8 de març, per el Dia de la Dona, i vam pensar en fer aquest clítoris, no? On es diferencia la diferència de sensibilitat entre la part interna i la part externa del clítoris, acompanyat amb una app, no? On es feia una enquesta, amb una petita explicació. I un projecte que estem molt contents és aquest de l'EducatBot, on treballem els temes de les energies renovables amb la robòtica. Si aneu a la web, EducatBot Energies, doncs trobareu molts recursos, de com treballar el tema de les energies amb els alumnes a classe, acompanyat de la robòtica.